Hola, bon dia. Gràcies per ser-hi. Comencem ara mateix el cicle de ponències d'aquest any de l'edició de Fintech. Som al pavelló 1 i som a l'auditori de la Fira de Barcelona, del pavelló 1, i començarem aquesta primera ponència, aquesta primera jornada de ponències parlant de les ajudes a les renovables tèrmiques, que suposo que és un tema que us interessa i que necessiteu. Trobareu ara tota la informació, com accedir-hi, tot el que es demana i moltes altres consideracions, i ens ho explicarà la Laia Sarquella, que és responsable de bioenergia a la divisió de gestió energètica de l'ICANN, que és el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Com vulguis. Gràcies, Adam, per la presentació. Gràcies per convidar-nos en aquestes jornades, en aquesta fira, i poder-vos explicar algunes convocatòries que tenim ara obertes, convocatòries d'ajuts. M'han demanat que sobretot expliqués aquesta convocatòria d'ajuts a les energies renovables tèrmiques, que ara està vigent, però també us posaré un parell de pinzellades, dues línies d'ajuts més de renovables, per si a algú li interessa després ampliar la informació, ens ho podeu preguntar. Veureu que és una presentació amb molta lletra que explica els ajuts. Intentaré que no sigui molt feixuga. Si teniu algun dubte, després al final deixaré temps perquè em pregunteu el que us interessi. Només perquè ens situem, ja s'ha dit també a la inauguració, realment el context energètic que tenim actualment és convuls, com en molts aspectes de la vida mundial, però per posar números, com estem amb dependència energètica? Ja sabeu que som un país totalment dependent de les fonts energètiques exteriors, i hi ha una manera de comptar-ho, que és aquesta taxa de dependència energètica. Veureu que l'estat espanyol està a un valor del 72%, Catalunya estaria amb el 76%, però si també sumem l'impacte que té la dependència energètica de l'urani amb la producció d'energia elèctrica, el valor ja s'enfila fins al 97% de dependència energètica. Bé, doncs pràcticament tenim una dependència absoluta de les fonts d'energia que ens arriben de països molt inestables geopolíticament i amb aquests preus tan escandalosament variables de l'energia. Per tant, dit això, la situació és complicada i tenim molt camí a recórrer, i ara tenim aquestes eines que ens arriben d'Europa, eines financeres, per poder aprofitar-les i realment aixecar molts projectes d'energies renovables a Catalunya. Una petita pinzellada dels ajuts a l'autoconsum elèctric i tèrmic. No sé si n'haureu sentit a parlar, com que sou del sector, m'imagino que sí. Són uns ajuts que van destinades sobretot a les instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum i també a les renovables tèrmiques al sector residencial. Veieu que es diferencien els ajuts en programes en funció del tipus de tecnologia i del tipus de beneficiari que les demana. Van des del programa 1, que és per a empreses que volen instal·lar plaques fotovoltaiques d'autoconsum amb bateries o sense. També hi ha el sector públic i, finalment, el programa 6 és un programa que va destinat a les tèrmiques només en sector residencial. Com potser sabreu, aquest programa està esgotat. Va haver-hi moltíssima demanda a Catalunya de projectes que han demanat els ajuts. Fa temps que està esgotat. Vam demanar una ampliació del doble de pressupost a l'Estat, que ens l'ha concedit. Tot i així continua estant esgotat el pressupost, però a l'espera que en algun moment puguin arribar més fons, aquesta convocatòria està oberta fins al 2023 i els projectes que ens arriben queden en llista d'espera. El programa 6, que és de les renovables tèrmiques al sector residencial, sí que queda pressupost disponible. Veieu que teníem pràcticament 16 milions d'euros i ens n'han demanat pràcticament 13. Per tant, encara hi ha temps per demanar ajuts. Pel que fa als sectors econòmics, diferent d'aquest programa 6 que us deia ara, aquestes noves bases reguladores són per a instal·lacions renovables tèrmiques en sectors de l'economia i també en el sector públic. Venen regulades aquestes ajudes per un reial decret, que és l'1124,
que es va publicar el 21 de desembre del 2021, i a Catalunya hem obert la convocatòria a finals del juliol d'aquest any. Aquí a l'enllaç trobareu tota la informació i també l'enllaç de tramitació dels ajuts. També es diferencien, com totes aquestes convocatòries del Next Generation, amb programes. El programa 1 és per beneficiaris que fan activitat econòmica i el programa 2 és per beneficiaris que no fan activitat econòmica. Doncs pràcticament serien les entitats del sector públic. El programa 1 és per sectors industrials, energies tèrmiques renovables en sectors industrials, agropecuari, serveis, i s'inclou el sector residencial sempre que el beneficiari faci activitat econòmica. I el programa 2 és per edificis no residencials en el sector públic. I veieu les actuacions que són subvencionables en aquests programes, que bàsicament són les aplicacions tèrmiques per produir energia tèrmica, calor, fred, en processos industrials o aigua calenta sanitària. El règim de concessió és reglat. Això vol dir que el primer que demana l'ajut és el primer que es revisarà per si li concedeix. Va per ordre d'entrada de sol·licitud. Per tant, és important que si teniu projectes sobre la taula no trigueu a entrar la sol·licitud en aquests programes. El que us comentava, la convocatòria està oberta fins a 31 de desembre del 2023, però el pressupost és el que és i quan s'esgoti queda esgotada la convocatòria. Després us explicaré els tempos per justificar i per fer les actuacions, que al final teniu 18 mesos des que se us concedeix l'ajut a fer l'actuació, i es pot iniciar l'actuació un cop ja has presentat la sol·licitud, per l'efecte incentivador. En el cas del programa 2, que és per entitats públiques, es pot haver iniciat l'actuació al desembre de l'any passat, que és quan es va publicar les bases reguladores. I qui ha de presentar aquesta sol·licitud és qui pagarà les factures de la instal·lació. Per tant, serà el beneficiari. No es pot presentar la sol·licitud en nom d'una altra persona, sinó que d'entrada ja s'ha de saber de qui serà el propietari d'aquella instal·lació, que a més l'haurà de mantenir durant 5 anys, sota la seva titularitat. Aquest és el procediment habitual de totes les convocatòries d'ajuts. Se sol·liciten, nosaltres revisem tots els expedients que van entrant per ordre d'arribada, s'atorga l'ajut sempre que es compleixin tots els requisits i des del moment que es notifica aquell ajut es disposa de 18 mesos per justificar-lo, per justificar l'actuació. Quan han passat aquests 18 mesos s'ha d'haver presentat la documentació que ho acredita, la tornem a revisar i si tot està correcte es procedeix al pagament de l'ajut. Quines tecnologies entren dintre d'aquesta convocatòria? La solar tèrmica, la geotèrmica i l'aerotèrmica, la biomassa i les xarxes de calor i fred, que són amb les tecnologies que hem comentat, però en aquest torn d'ajuts es tracten com si demanéssiu l'ajut per una tecnologia diferent. S'ha de demanar, per exemple, una xarxa de calor amb biomassa. Si la caldera és nova, s'ha de demanar l'ajut per la caldera i per la xarxa de calor. En el cas de la biomassa té unes especificacions una mica concretes, pels que sou del sector ja us sonaran. S'ha d'acreditar que s'aconsegueix una reducció de gasos d'efecte hivernacle d'almenys el 80%, amb declaració responsable o bé amb una memòria tècnica. Si teniu dubtes, després m'ho pregunteu, perquè és una cosa una mica específica. En el cas de calderes no industrials de menys d'1 megawatt, s'ha d'acreditar que es compleix el reglament d'ecodisseny, com passa amb tots els equips que es comercialitzen ja a dia d'avui. I s'ha de mantenir un registre durant 5 anys d'aquell biocombustible que s'utilitzarà, que ha de ser de la categoria que veieu aquí, de les categories màximes de les normes UNE, que diuen quina és la qualitat d'aquells biocombustibles. Per tant, s'ha d'utilitzar aquest tipus de biomassa. En el cas de les xarxes de calor i fred, com sabeu, és una xarxa quan hi ha més d'un edifici, és a dir, 2 centres consumidors o més. En aquests ajuts es dona ajut per projectes que arriben fins a 1 megawatt, poden ser més grans, però només es subvenciona la part fins a 1 megawatt. Després us poso una pinzellada de la línia d'ajuts que té ara l'IDAE,
que és per instal·lacions més grans. En el cas del programa 2, al ser instal·lacions públiques, el 80% de la producció d'energia ha de ser per consums propis. No es pot vendre més del 20% de l'energia que es produeix. I l'altra cosa important és que no hi pot haver en una xarxa un suport d'una caldera de gas, per exemple. No poden haver-hi fonts d'energia d'origen fòssil. No entro en aquest detall, només perquè ho sapigueu, els costos elegibles són els que es poden subvencionar i són tots els necessaris dels equipaments d'aquestes instal·lacions renovables tèrmiques. Bàsicament el que queda fora són l'IVA i les taxes. I el que veieu aquí, algunes assegurances, despeses financeres, això quedaria fora. El que s'ha de presentar quan es fa una sol·licitud en aquesta línia d'ajuts, bàsicament el més important és omplir el formulari, signar-lo i enviar-lo, i que aquest formulari tingui un pressupost i una memòria descriptiva. Això és el més important. Llavors us heu de llegir el detall per no deixar-vos informació rellevant d'aquella instal·lació. Si realment falta informació rellevant o no és coherent, haurem de requerir, de fet requerim en els sol·licitants quan la informació no és correcta. I com es calculen els ajuts? En aquest cas, a l'haver-hi empreses de diferents tipologies, es donarà des d'un 35% o fins a un 45%, si l'empresa és petita o gran, del cost subvencionable. I en el cas del programa 2 arriba l'ajut fins al 70%. El cost subvencionable té un màxim, ara ho veureu en unes taules. En aquestes taules ho trobareu totes les bases reguladores, després us explicaré alguns exemples perquè és com queda més clar. A les taules heu d'anar a buscar el vostre cost subvencionable de la tecnologia que voleu demanar l'ajut al màxim. Per exemple, en el cas de la geotèrmica són 2.000 euros per quilowatt, el cost màxim que es pot subvencionar. Si el projecte costa menys per quilowatt, doncs s'agafa el cost del projecte. Si costa més, s'agafaran 2.000. En el cas de l'aerotèrmica són 1.000 euros per quilowatt, la solar tèrmica 1.070, la biomassa, càmeres de combustió, que això no ho he dit, són bàsicament assecadors, són 50 euros per quilowatt, les calderes 430 i les xarxes de calor 450. Veieu que a l'esquerra de la columna parla de costos elegibles i després al mig costos de referència. L'explicació d'això és que el cost elegible màxim d'una instal·lació de renovable se li ha de restar el que costaria aquella instal·lació si s'hagués fet amb fonts no renovables. I al final es fa la resta i s'arriba a aquesta columna de la dreta, que és realment amb el que us heu de fixar quan demaneu l'ajut. En el cas del programa 2 no hi ha aquest cost de referència, per tant, directament el cost subvencionable unitari màxim és el cost subvencionable. No se li resta, al no haver-hi activitat econòmica del beneficiari, no se li resta aquest cost de referència. Un exemple, perquè a vegades sembla més complicat del que és. Una caldera de biomassa de 500 quilowatts en una empresa petita, hem vist que a les empreses petites se'ls pot donar un percentatge d'ajut del 45%, doncs si aquesta instal·lació costa 300.000 euros sense l'IVA, ho dividim per la potència, tenim 600 euros per quilowatt. Si anem a les taules que us he ensenyat abans, hem vist que el cost màxim és de 500, per tant ens estem passant d'aquest màxim, haurem d'agafar 500 menys el cost de referència, que són els 70. Arribem als 430, que és el que surt a la taula, i el multipliquem per la potència de 500 quilowatts i li apliquem el 45% d'ajut. Per tant, l'ajut que pot rebre és de 96.750 euros. Aquest seria un cas típic d'una caldera industrial, per aigua calenta sanitària, el que sigui, instal·lada en una empresa petita. En el cas d'un ajuntament, també he posat un exemple d'una caldera de biomassa perquè pugueu comparar. Amb les altres tecnologies es calcula exactament igual. En aquest cas, tenim un cost màxim unitari de 500 euros per quilowatt, no hi ha cost de referència, per tant aquests 500 els multipliquem directament per la potència del projecte i pel 70% de l'ajut.
aquesta instal·lació de biomassa en un ajuntament podria rebre un ajut de 175.000 euros quan el cost serà de 300.000. I en el cas d'una xarxa de calor, sigui alimentada amb biomassa, que pot ser, són projectes molt típics, o bé amb energia solar tèrmica o amb geotèrmica, amb el que sigui, hem de diferenciar el cost de la tecnologia, que en aquest cas la caldera de biomassa val 600.000 euros i li aplicarem el màxim que us he comentat abans, però hi afegirem el pressupost de la xarxa de calor. En aquest cas són 500.000 euros, ho dividim per la seva potència igual, que no, veieu que són 2 megawatts, i es calcula l'ajut que pot rebre per la caldera més l'ajut que pot rebre per tota la part de la instal·lació de canonades i distribució d'aigua calenta. La potència d'aquesta segona part de la xarxa és la potència dels bescanviadors, que normalment és la mateixa que la potència que té la caldera de biomassa en aquest cas. Doncs arribaríem a una subvenció per una xarxa de calor en un municipi que la impulsa l'Ajuntament de 770.000 euros. Per tant, és molt atractiu. Tots els municipis que ara volen fer canvi de les seves fonts d'energia per escalfar les oficines, les escoles, ens estan arribant molts projectes d'aquest estil. Com estem amb el pressupost d'aquesta convocatòria? Doncs veieu per programes que ja tenim 98 sol·licituds al programa 1 de les empreses i 36 que són ajuntaments, bàsicament. Ens han demanat 28 milions d'euros i pràcticament 10 en cadascun dels programes. Per tant, veieu, també es veuen els gràfics de baix, que a dia de 13 d'octubre, que és quan vaig fer l'extracció d'aquestes dades, hem superat el pressupost que teníem disponible. Per això estava previst que passés i en el Ministeri ja li hem demanat doblar aquest pressupost disponible, que és el mateix que ens va passar amb la línia d'ajuts a les renovables per autoconsum elèctric i tèrmic. Per tant, a l'espera de rebre també més fons per aquests projectes, es poden anar seguint presentant sol·licituds i anirem avaluant-los fins que se'ns esgoti el pressupost. El que us comentava, si algú té interès, té projectes de xarxes de calor de més d'1 megawatt, que són projectes que la part que excedeix l'1 megawatt queden fora de la convocatòria que gestionem des de l'ICAEN, que sapigueu que hi ha l'ordre d'ajuts que gestiona l'IDAE directament, que és per aquests projectes grans. És un estil molt similar al que us he comentat ara, però el que és molt diferent és que té un termini molt proper, l'11 de novembre es tanca aquesta convocatòria i es fa una avaluació concursal amb tots els projectes que es presenten a nivell estatal. Per tant, és de concurrència competitiva, com veieu aquí. El pressupost inicial és de 100 milions d'euros i també, si superen el pressupost, està previst que es pugui ampliar el pressupost per a aquesta convocatòria. Fins aquí el que us volia explicar. Si teniu algun dubte, no sé si voleu preguntar ara o després per aquí a la fira. Hola, bon dia. Volia preguntar si hi ha algun programa d'ajudes per aïllament tèrmic o envolvents d'edificis que gestioneu vosaltres o els fons europeus, o sigui, a nivell Europa, a nivell Espanya o Catalunya. Sí, hi ha ajuts per rehabilitació energètica. A l'ICAEN tenim línies d'ajuts, no us les he explicat, però a la nostra pàgina web surt tota la informació, us podeu posar en contacte amb nosaltres. Però també hi ha ajuts de l'Agència d'Habitatge de Catalunya. En funció de l'actuació que vulguis fer, pots entrar per uns ajuts o per uns altres. Podem contactar per... Sí. Gràcies. Hola, Dani, de CIM Energies, de GURB. La meva pregunta és, els ajuts que has comentat tenen tributació, Hisenda? Perquè és una de les preguntes que ens fan els nostres clients. Doncs em fas una pregunta que també ha canviat des d'ahir, perquè sí que tributaven, sí que s'havia de declarar, però em sembla que ha sigut amb aquest últim Real Decreto Ley que ha publicat aquesta setmana el MITECO,
els ha tret de les desgravació, de la minoració de l'IRPF. Per tant, no s'han de declarar. O sigui, els ajuts que encara no estan atorgats no tributaran de cara al 2023. Va, merci. Doncs deixo pas a la següent presentació. Gràcies. Molt bé, Laia, moltíssimes gràcies. Doncs ja teniu molta més informació sobre els ajuts a renovables tèrmiques. Era la Laia Cerquella, responsable de bioenergia a la Divisió de Gestió Energètica de l'ICAEM.